També ha començat a l'audiència el judici pel conegut cas Confeti, que jutja 12 persones de l'organització Arran per haver protagonitzat una protesta l'estiu del 2017 contra la massificació turística. Els demanen 29 anys de presó per un delicte de desordres públics. Sostenen que els acusats haurien desplegat una pancarta amb el lema «El turisme mata Mallorca», encès bengales i llançat confeti davant d'un restaurant del Moll de Palma. La defensa sosté que només 3 dels acusats eren al lloc dels fets i que un d'ells ho estava cobrint per un mitjà de comunicació. Càrrecs de Més per Mallorca i de la CUP i membres també del GOP, entre d'altres, han donat suport aquest matí als acusats. Només 3 d'aquestes 12 persones, que avui seran jutjades, estaven allà presents en el moment dels fets. La base de dades que ha utilitzat la policia per poder identificar-les és una base de dades de l'arxiu dels moviments socials de les persones actives aquí a Mallorca, que lluiten i són actives dins els moviments socials, i bé, el que demostra una vegada més clarament com pretenen criminalitzar qualsevol forma de lluita. Avui no s'està jutjant a 12 persones per tirar confeti a un restaurant d'Esport de Palma, sinó que se'ls està jutjant per un projecte polític, que és el projecte polític de l'esquerra independentista, el qual està plantejant una alternativa en el sistema capitalista en la seva totalitat, i això és el que veritablement els està preocupant.